aquest trimestre hem estat treballant sobre els mecanismes simples i per aplicar aquests coneixements hem hagut de fer un projecte en el qual s'incloguin tots aquests que hem estudiat. Llavors nosaltres els que hem inclòs aquí és una palanca de primer gènere i una politja fixa. Llavors hem inclòs aquesta palanca d'aquí i després la politja que ens ha permès realitzar aquest font. Els mecanismes són l'ascensor, que veieu aquí, que seria la politja, i el plec clinat, que seria l'entrada del pàrquing. Hem utilitzat per arribar al xapat, un llistó, una corda i un clau. El material que hem utilitzat han sigut la fusta, el fil per fer el columpi, la pintura, el rotat i la corda per enganxar. El primer que vam fer va ser tallar les fustes i pintar-les. També vam fer els forats i les vam pintar. Vam clavar la fonitxa aquí i mitjançant una corda vam posar el cistell que marca quan pesa el pes que posem aquí. Després vam fer un forat aquí mig per posar la fonitxa i finalment hem posat el cantó aquest fent la fonitxa. Abans, estem molt satisfets del projecte que hem realitzat, perquè realment ha sortit com ens havíem plantejat des de bon inici i no ens ha sorgit cap problema que hagi sigut significatiu i per tant doncs, molt contents dels nostres resultats. La nostra conclusió és que ens ha sortit tal com previa, com havíem previst i bueno, el nostre treball en grup ha estat molt bé, ens hem dividit molt bé la feina i ningú ha treballat més que ningú, tots hem treballat el que cadascú havia de treballar i bueno, que ens hem dividit molt bé la feina i ens ha agradat molt fer aquest projecte.